En aquests moments, la Garrotxa es troba en risc alt de rebrot de coronavirus amb un índex del 182,8, només superat pel Gironès a les comarques de Girona i 24 punts per sobre del risc calculat en aquests moments a Catalunya. Gironès i Garrotxa són ara mateix les comarques per les quals el risc es considera alt. Per a la resta, el risc és moderat o baix. L'índex es crea en base a les dades de casos confirmats de la setmana anterior, quan es van detectar 28 nous contagis, 11 més que la setmana anterior. Gairebé un 8% de les proves PCR realitzades la setmana passada van donar positiu. Si els contagis són menors aquesta setmana, el risc baixarà automàticament, amb una comarca de poca població com és la Garrotxa. Els professionals sanitaris demanen als garrotxins que siguin conscients de la seva responsabilitat a l'hora de fer baixar la tendència, aïllant-se davant possibles símptomes i reduint en tots els casos la seva interacció social. Siguem conscients que el mínim símptoma que tenim hauríem d'aïllar-nos i hauríem de demanar l'opinió als nostres professionals de la salut, i dos, que hauríem de limitar el nostre entorn social. No estem dient que deixem de veure i ens confinem a casa, però sí que estem dient que evitem reunions multitudinàries, que evitem tenir doncs, el grup d'amics al vespre, la família l'endemà i els altres amics l'altre dia. La incorporació de la figura dels gestors Covid desenvolupada per alguns administratius ha permès realitzar en les darreres setmanes proves PCR als contactes estrets dels positius de coronavirus, cosa que no es feia abans. Això permet controlar els brots encara presents a la Garrotxa. Sí que ara el que tenim sobretot són brots familiars o brots que han passat en algun entorn. També tenim algun desplaçat, gent que han vingut d'altres comunitats autònomes o de Barcelona o d'altres llocs de Catalunya i que han emmalaltit estant a la comarca. Aleshores, aquesta gent també fem el diagnòstic i també fem l'estudi dels contactes. Si bé la realització de les proves PCR han representat una sobrecàrrega i una major pressió assistencial per a l'atenció primària, des de la Garrotxa no es considera que això hagi generat cap col·lapse. Es valora la bona coordinació entre els serveis que depenen de l'Institut Català de la Salut i de la Fundació Hospital d'Olot, així com d'aquests amb els professionals epidemiològics.